bé, el que dèiem, que tenim les vacances a tocar. De fet, segur que molts de vostès ja estan en aquests moments de vacances i ens veuen des d'allà on van estiuejar. Doncs, si tenen previst fer algun viatget aquests pròxims dies i dius però no voldria jo trobar-me masses catalans. Avui el Pau Morata, periodista especialitzat justament en viatges, ens explicarà quines podrien ser aquestes destinacions. Ara em deia el Pau que quan va començar a viatjar fa gairebé 45 anys, Pau, que en aquell moment, quan viatjaves, et trobaves bàsicament catalans i valencians. Sí, hi havia molts llocs del món en els quals només trobaves persones que eren de Catalunya o del País Valencià, que eren normalment homes de negocis, persones que eren representants d'empreses o gent de departament de compres que anaven a buscar proveïdors de mercaderies. Això avui en dia ja no és així. Després, fa 30 anys o així, recordo una vegada que a un aeroport de Jakarta, d'Indonèsia, vaig trobar-me amb uns catalans, la gent no sabia ni què era Espanya. El passaport aquell d'Espanya no sabien ni què era, no? I eren un farmacèutic d'un poble de Girona, també, amb la seva dona, que també era una professional universitària, i que venien de fer trekking, que en aquells moments no sé si encara es deia trekking o no, precisament per dir trekking, clar, per Indonèsia. S'havia de fer una explicació. I trobaves gent, catalans, per tot arreu, perquè és un poble viatger. És un poble viatger, continuem sent, tenim aquest tarannà viatger. Avui volem parlar, això, de llocs poc freqüentats pels catalans. Ens en anem als Estats Units, per exemple. No aniríem a Nova York, suposo. No, o sigui, a Nova York qui no hagi anat, evidentment ha d'anar per conèixer Manhattan, també a San Francisco, Los Angeles o Miami, però jo recomanaria ciutats que tenen un gran atractiu. Una d'elles és Seattle, de l'estat de Washington, a la costa oest, molt a prop de Vancouver, del Canadà. És una destinació cada vegada més poblada d'immigrants asiàtics, però té un encant especial, té un mercat del peix que és famós, que fins i tot es va fer un llibre de gestió de recursos humans sobre aquest mercat del peix, un llibre que es diu Fish, i a més a més té la torre, té aquest tren elèctric aeri que va per la ciutat, que per cert podria ser una bona solució per aquí, per l'aeroport de Barcelona, en lloc de fer aquest projecte, i ara m'estic ficant en temes polítics potser, però aquesta presentació que va fer la ministra, que es gastaran 200 i pico milions en ampliar la llançadera aquesta. Sí, per arribar a l'aeroport. Tenint en compte el temps que hi haurà, tenint en compte el que hi ha, el que fa falta aquí és un enllaç ràpid que substitueixi els autobusos entre la T1 i la T2, com tenen molts aeroports, i un tren sense conductors que pots anar canviant d'un lloc a l'altre. Doncs seria una idea alternativa, com a mínim, de tota manera, que arribi ja alguna cosa. Sí, jo suggereixo... Perquè un aeroport com el de Barcelona, jo li suggereixo a l'alcaldessa Colau, que per cert podia haver anat a l'acte i dir una cosa d'aquestes, no? Bé, fem el salt al sud-est asiàtic i a quines ciutats... A banda de Seattle jo recomanaria una altra ciutat, que és Nova Orleans. Nova Orleans, típica perquè va tenir una tradició precisament dels Borbons, dels Borbons espanyols i dels Borbons francesos, amb una gran presència on hi ha la baguette, hi ha sobretot uns llocs per escoltar música de jazz en directe increïbles. Barri francès és fantàstic. Jo m'he emocionat, com no m'havia emocionat mai, i això que tinc una mica de sordera, escoltant música en directe al... Això és el que passa a New Orleans, no? Al Preservation Hall. I el menjar, cajú, no? I el menjar cajú, i després la festa de l'Oktoberfest que fan la colònia de descendents d'alemanys. Una ciutat molt interessant. Molt bé. Fem el salt, ara sí, al sud-est asiàtic. Quines ciutats? Jo recomanaria, a banda de Tòquio, que ja comença a estar massa poblada de catalans, perquè és la destinació que més s'està venent des de fa uns quants anys. Tòquio. Sí, Tòquio és brutal. Però a part d'això, jo ajudaria o voldria que la gent descobrís Singapur i Hong Kong. Hong Kong ja no és el Hong Kong de quan encara era colònia britànica. En aquests moments hi ha conflictes, hi ha problemes, cada vegada hi ha més cultura del règim xinès comunista, però encara hi ha les llibertats, encara hi ha els atractius dels mercats, i sobretot aquella gran vista que hi ha des de la muntanya, que veus tota la badia, sobretot quan comença a fer de nit, tot il·luminat, tots els vaixells circulant, etc. I a més té unes platgetes molt interessants, unes caletes molt maques, molt a prop de la ciutat. Molt bé. Si ens quedem a Europa, si no fem cap salt, diguem, que a nivell de moltes hores de vol i que ens volem situar més, per exemple, al nord d'Europa. Nord d'Europa jo crec que és fonamental anar als països escandinaus, que hi van catalans, però no n'hi van prou. I a més, l'agost i el setembre són les dates ideals per poder anar a gaudir de Helsinki, i sobretot de Estocolmo,
Copenhague, Malmö, Göteborg, he esmentat 3 ciutats sueques, cada una d'elles amb una personalitat diferent, brutals, amb un nivell d'educació social brutal, no es veu ni un paperet a terra, vull dir, la gent és educadíssima, la gent parla anglès i amb molts atractius de tot tipus.